senyora presidenta. No sé si la senyora Riera ho té clar, però recuperar el requisit de català efectivament és un dels compromisos molt clars dels acords per canvi. I és lògic que sigui així perquè una conseqüència intrínseca i immediata de l'oficialitat d'una llengua a qualsevol país del món és que tothom l'ha de conèixer, cosa que el Partit Popular no tenia clar. I això val per al castellà i això val per al català. El català és la llengua pròpia i la llengua oficial a les Illes Balears. Per tant, tothom té el dret i té el deure de conèixer-la. I l'únic instrument que tenim en aquest context jurídic i sociològic de garantir els drets lingüístics de tothom, en especial dels catalanoparlants en relació a l'administració, és el requisit. Qüestionar, per tant, per nosaltres el requisit és qüestionar que el català sigui una llengua normalitzada, usada, necessària, com la que volia el senyor Bausà, una llengua de folclor, una llengua de cap de setmanes, una llengua per posar a les guies turístiques. Per tant, tots els professionals de la sanitat pública han de conèixer el català, igual que el castellà. I que hi hagi metges o infermers que no la coneguin, que no sàpiguen català, és totalment discriminatori per als pacients catalanoparlants. I si és cert que hi ha alguns casos en què no es pot cobrir una plaça amb un professional que sàpiga català, pensam nosaltres que s'ha de ser flexible, que s'han d'establir mecanismes perquè la plaça s'ocupi i el requisit s'implanti, encara que sigui amb allò que ara estan de moda dir en diferit, és a dir, que es donin X anys als professionals perquè adquireixin el nivell adequat de català per atendre correctament els pacients. I així haurem convertit un bon professional en un gran professional, perquè no es tracta només d'atendre malalties, sinó d'atendre a malalts, a pacients, a persones amb les seves malalties. Per tant, són molt clars, flexibles sí, exempcions no, requisit sempre. I la pregunta que té un poc de prec, la senyora presidenta, és que no donem armes a aquells que voldrien la nostra llengua més marginada i més arraconada, i ten clar a qui ha de mirar. I la pregunta és molt clara. Quina és la posició i quina és l'actuació del govern en la qüestió del requisit de català aplicat a l'àmbit de la sanitat pública, de la nostra administració? Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Martí, per aquesta pregunta que efectivament crec que és d'actualitat i que permetrà donar una explicació clara per part del govern de les Illes Balears. Primer de tot, dir que comparteix l'explicació que vostè feia. Tothom sap perfectament els compromisos d'aquest govern, els compromisos que varen fer néixer aquest govern amb els acords de governabilitat, i una de les qüestions bàsiques era retornar els drets de la ciutadania que varen ser malmesos a la passada legislatura. Entre molts drets que varen ser malmesos, un dels quals va ser els drets lingüístics dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta comunitat autònoma, on se va viure com mai una persecució a la llengua pròpia d'aquestes illes per dèries ideològiques acceptades per tot el grup parlamentari popular que hi havia en aquells moments i que encara comparteixen moltes persones escons durant aquesta legislatura. En aquell moment se va eliminar el català com a requisit de la funció pública, com vostè recorda perfectament, i precisament va ser el Partit Socialista qui va dur en el Tribunal Constitucional aquella eliminació del requisit del català a la funció pública. En aquesta legislatura, després dels acords pel canvi, després de la modificació de la llei de funció pública, han tornat el requisit del català a la funció pública i aquest és el compromís que tenim com a govern i que tenen els grups parlamentaris que donen suport en el govern. Per tant, crec que anem en la línia correcta de garantir els drets lingüístics de la ciutadania. Vostè sap perfectament, senyor Martí, que la llei que modificàrem, la 4/2016, hi ha una part específica que requereix haver de fer un decret de salut dins la funció pública perquè hi ha possibilitat de, precisament quan hi ha categories professionals deficitàries, permetre algunes exempcions a cada una de les oposicions que se puguin plantejar. En aquest moment s'està acabant el decret de salut entre la Direcció General de Política Lingüística i la Conselleria de Salut, precisament per garantir el requisit, per garantir el dret lingüístic de l'usuari i per garantir, evidentment, una sanitat d'excel·lència, que això crec que és molt important. Per poder fer possible necessitam bon professional, bones instal·lacions, bona tecnologia i que els usuaris puguin tenir garantits els seus drets i que siguin el centre del sistema sanitari. I per això crec que és important garantir que puguin ser atesos en qualsevol de les dues llengües oficials en aquesta comunitat autònoma
autònoma i també a garantir una cosa que és important, l'estabilitat dels professionals sanitaris. I crec que val la pena recordar que una vegada més és un govern d'esquerres que tirarà endavant les oposicions a l'administració pública, treure'n 100.500 places i dins el món de la salut pública 4.500 per garantir precisament aquesta assistència sanitària d'excel·lència que se mereixen els ciutadans d'aquestes illes. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Martí. Sí, no, per reafirmar que la nostra voluntat, que s'ha de ser flexible, s'ha de ser cuidós, però no renunciar mai a allò que és intrínsec a l'oficialitat de la nostra llengua, del català, i és que tothom la conegui i tots els usuaris puguin ser atesos en català. Aquest és el nostre objectiu i demanem al govern, insistim al govern, que faci tot el possible perquè sigui una realitat.